Bé, bona tarda i benvinguts. Em permetreu que abans d'aquesta introducció musical en aquesta inauguració de curs, seguint una mica recuperant la tradició de que aquests actes solemnes a les acadèmies de Catalunya s'iniciaven sempre amb música històricament, doncs hem preparat una petita audició amb instruments històrics de música de finals del 16, començament del 17, i ho sentirem amb els instruments, bé, amb Carles Mas, que toca flabiol i tamborí, hi ha instruments i obres que encara s'han conservat a la tradició popular. Després tenim Dani Carbonell, que tocarà baixonet, Xavi Venegas, que tocarà el sacabutx, i el baixó, el Marc Riera. Remés, doncs, amb això, les tres obres que sentireu són les que estan aquí al programa, formen part d'aquestes tres col·leccions del segle XVI, el Bon Jorn, que és la introducció de l'ensalada, que és una paraula que en aquella època tenia un significat musical, l'ensalada de Mateu Fletxa, de Vila, perdona, i Fletxa va ser el que va inventar el nom. Després hi ha, de compositor desconegut, unes folies i després una pavana. Amb dues tipus de dansa encara es conserven a la tradició popular de molts pobles de Catalunya. Aquestes són els seus orígens amb instruments i amb so original. Gràcies. Thank you.
honorable conseller de Justícia de la Generalitat de Catalunya i president del Consell Interacadèmic de Catalunya, vicepresidents i secretaris generals de l'Institut, presidents de les seccions de l'Institut i de les societats filials, presidents de les acadèmies catalanes, balears i valencianes, membres de l'Institut, presidenta del Consell Insular de Menorca, autoritats, senyores i senyors, bon vespre a tothom. Amb tota la solemnitat inaugurem avui el curs acadèmic 2016-2017, el que farà 110 de la història de l'Institut d'Estudis Catalans. Enguany, el nostre institut s'honora, a més, en ser la seu de la inauguració de l'any acadèmic de totes les acadèmies de Catalunya, com ho fou l'any passat la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Jordi, quan el solemne acte acadèmic inaugural li tocà en la rotació establerta. Aquestes acadèmies, que la major part ens guanyen per edat, tenen, com l'Institut, l'objectiu comú del conreu de les ciències i les humanitats, cadascuna d'elles en la seva especialitat, comparteixen amb l'Institut l'interès pel país i participen, com la nostra institució, en l'estudi del seu patrimoni històric, artístic, cultural i científic. Molts membres de l'Institut, una quarta part pel cap baix, ho són també d'altres acadèmies catalanes. Com a biòleg, estic convençut dels grans avantatges de la diversitat i les acadèmies d'aquest país, diverses en objectius i per la seva dinàmica, tal com són, n'enriqueixen la vida cultural i científica i per molts anys. Acabem de sentir el grup de ministrers de la companyia Xuriach, que han interpretat tres peces del Renaixement de Catalunya. Tradicionalment, aquest acte que obre el curs acadèmic compta amb una actuació musical que ens recorda que l'Institut de les Ciències i les Humanitats i l'Acadèmia de la Llengua Catalana, que és l'Institut dels Estudis Catalans, se sent molt proper també a la cultura artística i valora i molt el fet musical català com una altra manifestació cultural del país. I en els concerts i les actuacions que s'hi fan procurem remarcar aquest arrelament al patrimoni musical històric o contemporani. L'acte d'obertura del curs acadèmic inclou la presentació de la memòria del curs anterior a càrrec de la Secretaria General, el lliurament de diplomes als membres que han assolit la condició de mèrits i d'insígnies als nous membres, la lliçó inaugural dictada per un dels darrers membres que s'ha incorporat a l'Institut, unes paraules del president i el parlament de la personalitat convidada a l'acte. Demano, doncs, al secretari general que llegeixi un extret de la memòria del curs 2015-2016 que vostès tenen als seients a l'hora que en veurem el resum a la pantalla. Gràcies, senyor president. Em plau presentar-vos la memòria del curs acadèmic 2015-2016 de l'Institut d'Estudis Catalans que recull les activitats dutes a terme i les fites assolides. Aquesta presentació vol ser un resum de la publicació que teniu a les mans i que reflecteix succintament l'activitat de la institució en el desplegament de les seves missions fonamentals, que són l'estudi científic de la llengua i l'establiment de la normativa, o el desenvolupament i la difusió de la recerca en els diferents àmbits científics i l'assessorament dels poders públics i altres institucions. Un volum de la col·lecció Memòria recollirà el detall de tota aquesta tasca duta a terme, que es publicarà properament. L'equip de la presidència, present en aquesta taula, és acompanyat en el govern de la institució pels presidents de les 5 seccions i tots junts constitueixen el Consell Permanent, que actua per delegació del ple de l'IEC. El ple és format actualment per 115 membres numeraris, 101 de mèrits i els presidents de les 28 societats filials. A més, l'IEC compta amb 79 membres corresponents en diversos països del món. El ple ha elegit darrerament 10 membres numeraris i 7 membres corresponents. Tindrem oportunitat al llarg d'aquesta sessió de saludar els membres numeraris que s'han incorporat durant el curs quan rebran de mans del president la insígnia de plata i també d'agrair la feina feta als membres que han passat a la condició de mèrit quan seran cridats a recollir llur diploma acreditatiu. Malauradament, l'Institut ha hagut de lamentar el traspàs dels membres Joaquim Munts, Salvador Reguant i Jordi Carbonell. Sigui per a ells el nostre record més emotiu.
Les societats filials de l'IEC han complert un curs més. L'objectiu del conreu de les diverses especialitats científiques o culturals en les 28 filials adscrites a les diferents seccions formen part integrant de l'estructura acadèmica i organitzativa de l'IEC com a entitats autònomes. Actualment tenen un total de 8.896 socis. La secció històrico-arqueològica té adscrites 6 filials que sumen 840 socis. De la secció de ciències biològiques depenen 3 societats filials que tenen un total de 2.825 socis, entre les quals hi ha la Societat Catalana de Biologia, que és la filial amb més socis de totes, amb 1.471. A la secció de Ciències i Tecnologies s'adscriuen 6 filials, que actualment compten amb un total de 2.640 socis. A la secció filològica s'adscriuen 4 filials que en conjunt compten amb 775 socis. I finalment, a la secció de Filosofia i Ciències Socials, amb 9 filials que tenen un total de 1.816 socis. L'Institut té, arreu dels territoris de llengua catalana, 6 delegacions: Perpinyà, Castelló de la Plana, Lleida, Alacant, València i Palma. I aquest curs ha iniciat l'activitat a l'Alguer amb una nova delegació. Les entitats adherides han treballat estretament amb l'IEC per assolir objectius comuns, com també les institucions que l'IEC ha vinculat per mitjà de convenis i que col·laboren en tasques específiques de recerca o divulgació. Enguany s'ha adherit la Societat d'Onomàstica per aprovació del ple. Una tasca de relleu la duen a terme les dues fundacions de l'IEC: la Fundació Mercè Rodoreda, amb la difusió de l'obra de l'escriptora i pintora Mercè Rodoreda, i la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer, que dona a conèixer la figura del matemàtic Ferran Sunyer i Balaguer. L'organigrama de l'IEC per desenvolupar els seus objectius és de 97 persones. Les activitats científiques, sessions acadèmiques, debats, taules rodones, jornades, trobades i congressos, commemoracions, inauguracions, seminaris, conferències, s'han succeït sense interrupció al llarg de tot el curs. La Casa de Convalescència n'ha estat testimoni en la major part dels casos. Però també se n'han celebrat en altres punts de l'àmbit d'actuació de l'IEC i més enllà en reunions internacionals. No les enumeraré aquí, en trobareu una selecció en l'opuscle que teniu a les mans. A la secció filològica, al llarg del curs s'han celebrat diversos homenatges a membres de l'Institut i presidents de les societats filials traspassats: Pompeu Fabra i Poch, Gregori Estrada i Gamí Sans, i Antoni Maria i Margarit. Joan Triadú i Font, Vicenç Vieta i Ferrer, Francesc Vallverdú i Canes, Carles Miralles i Solà. De les exposicions que l'IEC ha acollit i ha promogut i que conviden el públic a conèixer més de prop la Casa de Convalescència, destaquen Per Catalunya, vida i mort de Lluís Companys, produïda pel Consell Comarcal de l'Urgell amb el suport de la Generalitat, i l'exposició Els sols i la biodiversitat forestal, amb motiu de l'any internacional del sol. I encara fora dels murs de la Casa de Convalescència, l'exposició Rafael Patxot, mecenes científic, l'home, que ha itinerat per diversos indrets i que ara està instal·lada al pati o claustre d'aquest edifici. Altres mostres de petit format han posat a l'abast del visitant diferents aspectes de la cultura i la ciència, com la segona edició de l'exposició dels invents que han canviat la història de la física, adreçada al públic jove. També destaquen els concerts per 5 anys. L'Institut oferia un cicle de música a Catalunya, música al claustre, titulat enguany Tres aspectes essencials de la música catalana, amb 3 actuacions musicals: la música de cambra d'Enric Granados,
la cançó popular com a font d'inspiració i música a l'entorn de les homilies d'Organyà. Les activitats, en general recollides al web, es poden veure al canal DIEC a YouTube també. A continuació, presentem un gràfic que mostra les consultes que s'hi han fet. Al setembre de 2014 es van rebre 1.728 visites i el ritme s'ha mantingut amb un lleuger augment, a prop de 2.000 visites en el 2016. S'observa una davallada als mesos d'agost, període de vacances, fins a arribar a més de 3.000 els mesos de juliol i octubre. El web de l'IEC recull tota la informació sobre l'activitat institucional i permet accedir als espais i als blocs de les seccions, les societats filials, les fundacions i les delegacions. Les consultes al web de l'IEC han augmentat considerablement també des del setembre de 2014, fins ara, en què s'ha arribat a un màxim de 200.000 al mes de maig de 2016. L'Institut atorga els Premis Sant Jordi 2016, que aquest curs han arribat a 85a edició, amb l'inestimable ajut de persones i institucions benefactores, entre les quals cal destacar la Diputació de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, i enguany es van lliurar 28 premis, 17 borses i una menció honorífica. El mateix dia del lliurament s'obrí la nova convocatòria per al 2017, amb la novetat que les presentacions a les candidatures són en línia. L'IEC ha fet públics els resultats de la recerca en les publicacions que, en format electrònic o en paper, han sumat 105 títols. El fons de publicacions periòdiques formen ara un conjunt de 60 revistes científiques. A continuació, tenim una petita mostra d'algunes publicacions en curs, entre les quals hi ha les quatre revistes de les seccions: Contributions to Science, de les seccions de Ciències i Tecnologia i de Ciències Biològiques; Catalan Historical Review, editada per la secció Històrico-Arqueològica; la Catalan Social Science Review, de la secció de Filosofia i Ciències Socials; i Estudis Romànics, que és la revista de la secció Filològica, fundada en 1947 per Ramon Aramon i Serra. Actualment, part de les publicacions de l'IEC han passat al format electrònic. El portal de publicacions de l'IEC conté una base de dades que inclou la fitxa catalogràfica, les opcions de compra i la reproducció de la coberta de cadascuna de les obres. L'IEC manté un espai de venda per al públic a l'edifici de Maria Aurèlia Campmany, obert en horaris de botiga. L'Hemeroteca Científica Catalana és una iniciativa de l'IEC que s'ha obert a la comunitat científica dels territoris de cultura catalana per a facilitar la producció i la difusió de revistes científiques en format digital i d'accés obert. L'Hemeroteca ha doblat les consultes mensuals si comparem les de setembre de 2014 amb les de setembre de 2016. L'augment més important es registra al maig de 2016 amb gairebé 200.000 consultes. L'Institut té un funcionament en 68 programes de recerca que amb diferent ritme van avançant i que són a l'empara de les 5 seccions. Al web de l'IEC, sota l'epígraf Recerca, trobareu la informació detallada, antecedents, directors i col·laboradors, descripció i resultats de cada programa de recerca. La secció filològica ultra la recerca en el seu àmbit que du a terme, com les altres quatre seccions, és responsable d'executar els projectes normatius i estandardització que són competència exclusiva de l'IEC. Ha creat l'Acadèmia Oberta, l'espai de comunicació destinat a articular les relacions d'intercanvi d'informació referent als treballs normatius amb els col·lectius professionals de la llengua de tot el territori catalanoparlant, que treballen en tres àmbits: la divulgació, l'educació i la creació. És de destacar l'augment de les consultes del DIEC 2, la segona edició del Diccionari de la Llengua Catalana, gràcies a la interconnexió amb altres diccionaris de l'IEC: el Diccionari Descriptiu de la Llengua Catalana, el Diccionari Català-Valencià-Balear i el Diccionari de Sinònims i el portal CIVIT.
de terminologia de ciències i tecnologia, que ens permeten, a partir de la cerca d'un terme en qualsevol d'aquests diccionaris, accedir als resultats dels altres. Les consultes des de setembre de 2014 fins al moment actual s'han mantingut amb una mitjana d'un milió i mig, fins a arribar a alguns mesos als 2,5 milions. El DIEC2, d'altra banda, ha rebut una mitjana de 600.000 persones visitants entre 2014 i 2016, amb una mitjana de 3 i 4 consultes per cap, és a dir, d'una mateixa persona. L'IEC ha signat 34 convenis de col·laboració, entre els quals destaca el conveni amb la Federació de Persones Sordes de Catalunya, la FESOCA, per al desenvolupament i foment de l'ús de la llengua de signes catalana. El pressupost que ha sostingut l'activitat de l'IEC durant l'any 2015 ha estat prop de 9 milions d'euros, resultat de l'assignació de la Generalitat de Catalunya i de les aportacions de la Diputació de Barcelona, de l'Obra Social de la Caixa, del Govern de l'Estat Espanyol i d'altres institucions col·laboradores i patrocinadores a part dels ingressos propis. Per acloure aquesta memòria, informo de l'adhesió de l'IEC el 16 de setembre del 2015 al Manifest per la Dignitat i les declaracions emeses, la declaració davant l'exclusió al català en les proves d'accés a l'advocacia, la declaració sobre la proposta d'actuacions a la façana del Gran Teatre del Liceu i la declaració sobre els objectes del Museu Nacional d'Art de Catalunya i del Museu de Lleida Diocesà i Comarcal procedents de l'antic monestir de Santa Maria de Sixena. Recordem que des de 1922 l'IEC és membre de ple dret de la Unió Acadèmica Internacional, la Federació d'Acadèmies, de grups d'acadèmies i d'institucions científiques nacionals que té per finalitat la cooperació internacional en els diversos àmbits científics, que des de 2014 és membre de ple dret de la LEA, la Federació Europea d'Acadèmies de Ciències i Humanitats, que vetlla per la conservació del patrimoni cultural europeu, i que 10 societats filials de l'IEC participen en organismes internacionals. Aquest ha estat el resum de l'activitat de l'Institut d'Estudis Catalans durant el curs 2015-2016. Moltes gràcies a totes les persones que heu brindat dedicació i esforç per acomplir un curs més l'objectiu pel qual l'IEC fou creat l'any 1907. Moltes gràcies, senyor secretari general. El temps passa indefectiblement i alguns membres de l'Institut hem arribat als 70 anys durant el darrer curs i hem passat a ser membres emèrits. Al mateix temps que els lliurem el diploma corresponent, els voldria recordar que continuarem gaudint de tots els drets dels membres numeraris, però que són exonerats de les obligacions corresponents. De tota manera, els animo a continuar posant llur valuosa experiència al servei de la ciència, de l'estudi i de l'Institut, i demano als membres emèrits que s'acostin a sentir el seu nom, que llegirà el secretari general. Senyora Pilar Bayer, i Isant. Senyora Marta Estrada i Millares. Senyor Carles Gasòliba i Bem. Senyor Josep Guitart i Duran.
senyor Joan Martí i Castell. Senyor Antoni Oliver i Ramon. Senyor Josep Maria Panereda i Clopés. Senyor Josep Maria Terricabres i Nogueres. Senyor Miquel Vilardell i Tarrés. Senyor Joan Domènec Ros i Aragonès. No han pogut assistir al lliurament Enric Argullol i Morgades, Ramon Folch i Guillén, Jesús Andrés García Sevilla, Joan Miralles i Montserrat, Josep Maria Salrach i Carles Solà i Ferrando. S'han excusat. En lliurar les insígnies als nous membres que s'han incorporat a l'Institut al llarg del curs passat i donar-los la benvinguda, voldria també recordar ara públicament quelcom que els presidents de les seccions respectives i jo mateix ja els hem dit personalment. Se'ls va elegir com a membres de l'Institut atenent a tres criteris bàsics: la seva trajectòria científica d'excel·lència, l'amor al país i la voluntat de participar activament en les tasques d'aquesta casa. L'Institut d'Estudis Catalans és una corporació científica que fa recerca i la divulga i assessora els poders públics sobre qüestions científiques i tècniques d'identitat i de valor patrimonial, i en tots aquests àmbits hi ha lloc i oportunitat per a servir l'Institut i el país. Els demanarem que s'afegeixin a la vida acadèmica de la casa i que l'enriqueixin amb la seva expertesa. Demano als nous membres que s'acostin a sentir el seu nom, que llegirà el secretari general. Senyor Ferran Arasa i Gil. Senyor Ignasi Bages i Jardí. Senyor Oriol Camps i Giralt. Senyor Lluís Jou i Mirabent. Senyora Mercè Lorente i Casafont. Senyor Jaume Mensa i Valls. Senyor Enric Pujol i Casademont. Senyor Pere Quetglas i Nicolau. Senyor Josep Samitier Martí. Senyor Joan Beltrán i Cavaller.
senyora Martina Camiada. Senyor Jordi Mira i Paratge. I senyor José María Murià Rouret. No han pogut assistir el senyor Josep Domingo i Ferrer, qui és de viatge per raons acadèmiques, l'Ava Ilac Ferrer per raons acadèmiques també, Carles Boix i Serra, que resideix als Estats Units, i Antoni Bonner, que resideix a Mallorca, però ha excusat la seva presència per motius d'edat. El discurs reglamentari d'enguany serà impartit per l'il·lustríssim senyor Antoni Roca Rossell, membre de la secció de Ciències i Tecnologia, i versarà sobre un curs matemàtic a la Menorca de la Il·lustració en la commemoració de Pasqual Calbó i Calders, 1752-1817. Precisament, el Consell Insular de Menorca ha declarat el 2017 any Pasqual Calbó, en complir-se el segon centenari de la mort d'aquest il·lustrat. Em plau que l'Institut, a través del senyor Roca, es pugui afegir als actes d'aquest any Pasqual Calbó. Celebro també que sigui entre nosaltres la presidenta del Consell Insular de Menorca, la senyora Maite Salort, així com la seva germana, la senyora Fina Salort, presidenta de l'Institut Menorquí d'Estudis, que és una societat científica adherida a l'Institut d'Estudis Catalans, amb la qual duem a terme regularment activitats conjuntes. Aquest mateix mes se n'han celebrat dues a l'illa, les 32 trobades científiques de la Mediterrània i la visita acadèmica de la secció de Filosofia i Ciències Socials. En acabar l'acte es distribuirà la publicació corresponent. Demano al senyor Antoni Roca que ens dicti la lliçó inaugural. Molt bé, moltes gràcies per l'oportunitat de fer aquesta presentació aquí. La meva comunicació té cinc parts. Comença per una introducció general, un resum breu de la trajectòria de Pasqual Calbó i dedicaré una mica més d'estona a parlar sobre Calbó com a professor de matemàtiques pures i mixtes i comentar l'orientació i la finalitat del curs de Pasqual Calbó i fem algunes consideracions per acabar. Molt bé. Doncs, per començar, haig de dir que aquest és un treball curs que, de fet, preparant ara fa una mica més d'un any un treball, un estudi per oferir a Josep Miquel Vidal, que va morir prematurament i inesperadament el gener de 2013, doncs vaig reprendre la documentació que ell m'havia entregat i sobre la qual havíem parlat anys enrere i em vaig adonar que podia fer-hi alguna nova interpretació. De fet, Calbó, com a figura artística, com a pintor, sobretot, doncs ha estat molt present a la història de Menorca i també fora de Menorca, i tothom ha destacat la seva activitat científica, però sempre amb un cert desconcert per lligar una cosa i l'altra. I també per avaluar l'interès o l'abast d'aquesta obra. Evidentment, l'anàlisi, com veuran, d'aquesta obra científica de Pasqual Calbó exigirà la col·laboració de diferents especialistes. Ara el que provaré és donar un context per situar-la. Bé, Pasqual Calbó va néixer a Maó el 1752, al final de la primera dominació britànica, 1713-1756,
i visqué la seva joventut també en la dominació francesa del 56 al 63 i també amb la segona dominació britànica del 63 al 82. Pel seu talent artístic, s'incorporà a una escola que havia fundat a Maó, Giuseppe Chiesa Baratti, un artista que s'havia instal·lat a l'illa des del 1748 com a representant del gran duc de Toscana. I probablement gràcies a la seva intervenció, bueno, aquí tenim Chiesa va fer un munt de tota una obra artística, entre altres a nivell documental, com aquesta representació del Port de Maó, i també un munt de treball sobre d'interès, diríem, antropològic, molt gran. Probablement amb l'ajut o amb la recomanació de Chiesa, Calvó va partir cap a Itàlia amb 17 anys, el 1770, passant per Gènova, i va anar a parar a Venècia, on va ingressar com a estudiant a la Veneta Acadèmia de Pintura, Escultura i Arquitectura, on s'hi estigué 4 anys. Allà tenia com a tutor Giacomo Durazzo, que era l'ambaixador de l'Imperi Austríac, un home d'una gran rellevància cultural. Per exemple, Durazzo havia sigut el promotor del compositor Gluck, i un home de confiança del canceller de l'imperi, Wenzel Anton de Kaussitz. El 74, després probablement d'aquest període de formació, Calvó li va enviar uns dibuixos a l'emperatriu i com a recompensa va rebre una medalla i probablement la pensió que el permeté estudiar a Roma els següents 4 anys. Allà va freqüentar les diverses acadèmies, allà tenia un altre tutor, Giovanni Francesco Brunati, un altre d'aquests homes de confiança de Kaunitz, del qual es conserva gran correspondència, perquè de Kaunitz tenia un gran interès en el procés de formació de Calvó. Fins i tot en una carta diu que li ha confiat una graciosíssima confidenciale commissione, que no sabem quina era. Amb tota aquesta formació, aquests 8 anys entre Venècia i Roma, el 1778 és cridat a la cort de Viena, on el 79 serà contractat com a delineatori del Palau Belvedere. El Palau Belvedere era el palau del cap del que havia sigut el cap de l'exèrcit austríac, Eugeni de Savoia, que ara havia anat a l'emperatriu Maria Teresa el va comprar per instal·lar-hi la seva col·lecció d'art. I Calvó es va incorporar allà com a dibuixant. De tota manera, no sabem per què, al cap de pocs mesos d'estar-se a Viena, doncs, va decidir tornar. Hi ha cartes de Kaunitz, del canceller, dient-li, convidant-lo a passar alguna temporada al seu palau de Luxemburg, que és una ciutat propera a Viena, que reposi, etcètera, però ell, el març de l'any 1780, ja tornava a estar a Menorca. Allà va conèixer la primera dominació espanyola, que comença en 1782, i durant uns anys va treballar com a pintor, però el 1787 se n'en torna a fer un viatge, aquesta vegada anirà a Amèrica, va estar a Cuba i a Santo Domingo, segur, probablement també a Nova Orleans. El 1790 va tornar ja definitivament a Maó, on romangué fins a la seva mort, el 1817. Bé, aquí tenim alguns autorretrats de Pasqual Calvó que es conserven al Museu de Menorca. En realitat són retrats petits, em fa l'efecte, però perquè tinguem un aire tant del seu talent com una idea del seu talent com de l'aire que respirava.
d'aquesta època corresponen, per exemple, a fer un retrat del comte de Cifuentes, que va ser el primer governador militar espanyol, del 1782, però també tenim, per exemple, una carta que correspon des de Màlaga, va escriure el seu germà en el seu viatge cap a Cuba, i he triat aquí una pintura així ja més naturalística, fora del classicisme, que en realitat ell es va formar en el classicisme més del barroc, però Amèrica va introduir aquest aire, aquest nou estil, i finalment he triat també una festa de carnaval al Port de Mou, que és un altre dels estils. I encara també he posat un retaule de Sarà Llaça, que està a l'Ateneu de Mou. Com es pot veure, doncs, és un pintor d'un espectre ampli, té molts dibuixos, pintures, etc. No és la meva feina ara parlar d'això, sinó del seu altre aspecte com a professor de matemàtiques. Joan Ramis i Ramis, una de les grans figures de la il·lustració menorquina, va preparar un llibre sobre els barons il·lustres de Menorca, que justament va aparèixer a finals de l'any 17, i un dels seleccionats en aquest llibre era Pasqual Calbó. Es conserva una fitxa de resposta per fer una mena d'enquesta, on, entre altres coses, Pasqual Calbó deia, en relació a la seva activitat, diu: al principi vaig exercitar la pintura sols a temporades per causa de la meva poca salut, i en seguida he ensenyat disseny, geometria pràctica i arquitectura civil. I en una altra pregunta, és sobre què ha escrit, doncs diu: varios tractats manuscrits traduïts en menorquí, extrets d'autors varios, i són geometria pràctica, arquitectura civil i militar, perspectiva, física experimental, nòmica, etc., tots acompanyats amb les corresponents figures dissenyades. En aquests tractats, el que més hi ha augmentat de mia potència és el de perspectiva, i tots són escrits en els últims anys. Bé, aquí hi ha una qüestió, és aquesta terme matemàtiques, fins gairebé la meitat del segle XIX, tenia un significat molt més ampli que l'actual, i incorporava totes les matemàtiques, diguem-ne, clàssiques, que se'n deien pures, geometria, aritmètica, àlgebra, al segle XVIII l'anàlisi diferencial s'hi va incorporar, i també les activitats que empraven les matemàtiques, que podien ser, doncs, l'arquitectura, l'artilleria, la cartografia, la cosmografia, l'astronomia, la navegació, l'òptica, la geografia, etc. I generalment aquestes matèries es difonien a través d'impresos o manuscrits, perquè n'hi ha de tot, en obres que s'anomenaven en general cursos matemàtics. I de fet, doncs, el que tenim de Pasqual Calbó és un exemple d'un d'aquests cursos matemàtics. A la col·lecció Vives Escudero, que va anar a parar al Museu de Menorca, doncs tenim aquest volum enquadernat que aplega tots aquests escrits, i a més, ara darrerament se n'han localitzat quatre petits plecs de més. Aquest volum, doncs, té una part, diguem-ne, de matemàtiques pures, que són del foli 1 al 168, fraccions, proporcions, àlgebra, logaritmes, geometria, que són tres tractats, regles geomètriques, sòlids, àlgebra i geometria, trigonometria, resolució de triangles, ús del quantòmetre, trigonometria esfèrica. Després, una altra part del foli 169 al 394, de física experimental, estàtica i hidrostàtica, física matemàtica, que vol dir òptica, rellotges de sol, perspectiva, arquitectura civil i militar, i construcció naval, que vol dir construcció de barques. A més, hi ha, dins de cada tractat, hi ha làmines,
i al final d'aquest volum enquadernat hi ha doncs, gairebé 40 folis de més làmines. Els quatre plecs s'han localitzat fa poc. N'hi ha un que és de 28 pàgines, que és una altra versió, és una versió del Tractat d'Arquitectura Civil. Hi ha un text en italià sobre resolució d'equacions, de 8 pàgines. Després, un text de trigonometria en castellà, que en realitat la versió catalana és la que està inclosa en l'apartat corresponent. I un altre plec de 4 làmines. Els textos de matemàtiques en general són molt pràctics, elementals, no tenen referències d'autors, però Vicente Meavilla ha fet veure que alguns paràgrafs prou coincideixen amb textos que estan en el curs matemàtic de Tomàs Vicent Tosca, que era un valencià que va viure a cavall del segle XVII al segle XVIII, o també del seu contemporani, el barceloní Benet Bails, que era professor d'arquitectura a l'Acadèmia de San Fernando a Madrid. I també ha trobat, per exemple, una font italiana pel text sobre l'ús del pentòmetre. En els tractats d'arquitectura, Calbó diu que segueix Jacobo Barozzi de Vignola, que és en realitat un autor clàssic que seguien gairebé tots els tractats d'arquitectura del seu temps, almenys és el que he pensat. Però a més, hem trobat que a l'Acadèmia de Venècia, molt poc abans que Calbó hi anés, Joan Francesco Costa va establir un curs d'arquitectura que té una estructura molt semblant a la que després ell va explicar en el seu curs. Els tractats de física experimental, aquí hi ha moltes referències i tot sembla indicar que una de les principals és aquest autor italià Giuseppe Saverio Poli, que és autor de 5 volums d'uns elements de física en els quals he pogut veure que hi ha algunes coincidències, però que hi ha molts autors nomenats, La Condamine, Bouguer, Herschel, Lalande, perquè hi ha moltes coses d'astronomia, etc., Euler, Lavoisier, els Montgolfier, i també fonts, menciona les Philosophical Transactions i els Contes Rendus de l'Acadèmia de Sciences de París. Segurament moltes d'aquestes referències són indirectes, però en canvi, per exemple, sabem de l'estat de Roma que demanà autorització al Papa per llegir llibres prohibits li van concedir. I a més, és evident que el Mahó de final del segle XVIII i principi del XIX doncs, hi havia biblioteques privades molt riques, del contingut del qual no podem conèixer en detall. Això és una mostra del foli 1, perquè comencen en general amb un índex del contingut. Això són unes il·lustracions d'astronomia, les he posat simplement perquè veiem, això és un de textos de meteorologia i calor, els vents, i com es formen, etc. I aquí, en el tractat de perspectiva, hi ha una vista del port de Mahó. Aquest curs és evident que estava pensat per donar una formació pràctica a gent que tingués intenció de desenvolupar una carrera tècnica, artesana, si es vol dir, en dibuix, arquitectura o construcció. Hi ha algunes expressions explícites de l'autor. Quan el Tractat de Geometria el titula Tractat de Geometria dirigit a los joves menestrals de Menorca, reunit per un menorquí aficionat a l'avantatge de dits joves. I també, més endavant, justifica l'opció de traduir el menorquí. L'intent amb què s'ha reunit aquest tractat de geometria no és per mostrar regles i operacions que no s'hi han estat ja mostrades per la major part de diversos autors, sinó sols per mostrar a idioma vulgar les mateixes operacions abreviades sense demostracions. D'altra banda, aquest manuscrit és molt net, pràcticament no hi ha correccions, i per algunes anotacions que hi ha per aquí i per allà, pensem que potser estava pensat per ser imprès. Evidentment, una cosa d'aquesta magnitud, això era un objectiu molt ambiciós, i estem a l'època on la impremta va començar a desenvolupar-se a Menorca.
De fet, Calvó oferia durant aquests anys un ensenyament d'una certa especialització on, en un lloc on no es va aconseguir, per exemple, una escola pública de dibuix consolidada, diguem, establerta fins al 1869. D'altra banda, així i tot, el 1803, Carles Ernest Cook, un personatge que probablement hauria mereixeria més atenció, va crear a Maó una escola privada de molt nivell on, per exemple, Mateu Orfila es va preparar per ingressar a la Universitat de València. Mateu Orfila acabaria sent el fundador de la toxicologia, degà de la Facultat de Ciències de la Sorbona, etc. I justament revisant les memòries d'Orfila, que estan escrites molt posteriorment, hi ha un text que nosaltres pensem que es refereix a Calvó, encara que el seu nom no està mencionat. I diu: «Et je finis per découvrir dans cette terre six arriere un homme qui pourra m'apprendre l'aritmètic jusqu'au logaritme, l'algèbre jusqu'aux équations de premier degré et la géométrie dans ce qu'elle a de plus élémentaire». I diu això cap a 1801, que fins i tot ell, Orfila, es va sentir tan segur del que aprenia que va, malgrat ser tan jove, no, va fer cursos a partir d'altres companys a partir del que havia après. Aquest, un home que em va poder ensenyar, doncs jo penso que podria ser Pasqual Calvó. Per acabar, doncs, voldria mencionar unes quantes consideracions. Primer, la singularitat de la figura de Calvó dins la història de la cultura catalana, no solament com a artista, sinó també per la seva tasca científica i tècnica. Va ser un professor particular, un model molt estès a Europa del seu temps. Hem de tenir present que les escoles formals, científiques i tècniques són més o menys, comencen a arrencar a mitjans del segle XVIII i no quallaran fins ben bé al segle XIX. Segur que els seus cursos van proporcionar una formació tècnica bàsica a molts joves que devien, a partir d'aquí, poder desenvolupar carreres artesanals de diferent tipus, tant lligats a la construcció, navegació, etc. I, de fet, la conservació en perfecte estat d'aquests manuscrits potser és una indicació que van ser utilitzats com a llibre de text més enllà de la desaparició de Calvó. A més, bé, Calvó estava vinculat a aquest grup il·lustrat menorquí del qual podem mencionar Joan Ramis com a un dels més, un grup molt actiu, amb projecció molt més enllà de Menorca, tant a Catalunya, Espanya, com a Amèrica i a Europa. L'estudi de l'obra científica de Calvó, encara que estigui tot just començat, ens ha de replantejar el panorama de l'ensenyament científic i tècnic a les terres de cultura catalana i s'haurà igualment de reformular l'abast de la il·lustració com a moviment, un tema recurrent de debat des de fa bastants anys. Calvó ens dona una nova mostra del cosmopolitisme que caracteritza la tradició cultural menorquina i esperem que l'any Calvó 2017 servirà per difondre i aprofundir en la seva figura. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Roca. Els discursos inaugurals dels tres darrers cursos que he tingut l'honor de dirigir, així com els darrers que va dictar el president Giné, feien referència obligada a les dificultats econòmiques a les quals s'enfrontava el país i, de retruc, l'Institut i les mesures d'estalvi que, per força, s'havien hagut d'implantar a la casa a fi de resoldre-les de la millor manera possible. Avui no els en parlaré de dificultats econòmiques, ja ho he fet més d'un cop, però sí que recordaré que el Govern de la Generalitat encara no té aprovats els pressupostos per al 2017, però sembla que l'Institut podrà comptar, si més no, amb els mateixos ingressos
que va rebre el curs passat de la Generalitat, de la Diputació de Barcelona i del Ministeri de Cultura i que intentarem aprovar els pressupostos de l'Institut abans d'acabar l'any. Els diré també que finalment hem pogut vendre les finques que fa anys havíem rebut com a llegat i que fins enguany només ens generaven despesa. Vostès recordaran que el curs passat poguérem tornar a remunerar els treballadors de l'Institut sense la retallada de les pagues extres i enguany hem pogut començar a recuperar l'augment anual que els correspon per conveni i espero que al llarg dels pròxims anys aquesta recuperació serà total. Torno ara a agrair al personal de l'Institut que aleshores acceptés la retallada i que no hagi deixat de complir amb les tasques que té encomanades. Les múltiples activitats de l'Institut i de les societats filials no es podrien dur a terme sense l'implicació, l'esforç i la professionalitat de les persones que hi treballen. També vull destacar quelcom que jutjo molt important i que es deu al mèrit de tothom, membres de l'Institut, socis de les filials i personal de la casa. Malgrat l'encongiment del pressupost que hem patit des de fa ja quasi una dècada, les activitats que són la raó de ser de l'Institut, és a dir, la recerca, les reunions científiques, les publicacions i els informes institucionals no se n'han ressentit i hem pogut mantenir el nivell d'altres anys. Ha de superar-lo en algun cas. La síntesi memòria en dona bon compte. Els ajuts que l'Institut ha rebut de diverses entitats, entre les quals vull destacar la Fundació Bancària La Caixa i, molt especialment, la moderació en les despeses ho han fet possible. Però voldria fer èmfasi en dos aspectes més afalagadors que l'economia i que ens omplen d'esperança. El primer és la situació política del país i dels països. Ja fa un any que el color polític dels governs del País Valencià, de les Illes i de l'Aragó ha canviat. I això ha comportat, entre altres coses, que la política lingüística i educativa dels governs anteriors, si és que se'n podia dir política, hagi canviat radicalment. Confiem que la nova situació en aquests països de la catalanofonia farà innecessàries les crides a la racionalitat que sovint l'Institut ha hagut de fer en relació amb el maltractament que la llengua hi havia rebut i permetrà a valencians, balears i franjolins estudiar la seva llengua, que és la nostra, i expressar-s'hi sense traves. Hem començat ja a reprendre les relacions institucionals i acadèmiques amb els governs esmentats amb bon peu i amb ganes de totes les parts de col·laborar en activitats conjuntes. Hem de lamentar, però, que els canvis en la denominació de les regions franceses hagin fet desaparèixer el nom de País Català de la macroregió que inclou la Catalunya del Nord. En aquest àmbit s'inscriu el nomenament d'un delegat del president de l'Institut a l'Alguer, que s'afegeix als que ja tenim a Perpinyà, Castelló, València, Alacant, Palma i Lleida, que haurà de facilitar les activitats conjuntes amb les entitats culturals i polítiques de la Barcelona de Sardenya. Pel que fa a les delegacions, vull també informar-los que ben aviat la de Castelló gaudirà d'un nou espai en un edifici noble, propietat de l'Ajuntament de Castelló i de la Universitat Jaume I. Al Principat, la situació política que viu Catalunya en els darrers anys, malgrat les dificultats que vostès coneixen bé, és motiu d'esperança. En aquest sentit, l'IEC va signar en el seu moment el Pacte Nacional pel Dret a Decidir i ha subscrit les declaracions que el pacte ha emès a propòsit dels diversos impediments que el poder judicial o l'executiu han interposat a fi de poder exercir aquest dret sense traves. Així mateix, l'IEC ha impulsat en els darrers anys, sol o en col·laboració amb altres entitats culturals, seminaris i estudis per aportar idees des de l'acadèmia sobre com haurien de ser la cultura, la recerca, l'ensenyament, l'economia, la llengua, la societat, la política, etc., en la Catalunya del futur. Aquests documents s'han publicat i han estat recollits al web de l'Institut. Aquest és el vessant de país que l'Institut, que conviu sense problemes amb el vessant científic i d'estudi, i que el caracteritza des de fa més d'un segle. Continuarem explorant els diferents aspectes socials, culturals i polítics que poden ser d'interès per al futur del país i oferint els resultats de les nostres recerques als polítics perquè en facin l'ús que creguin convenient. Però aquesta és només una faceta de les tasques múltiples de l'Institut, de les quals el principal ha estat en el passat, ho és ara mateix i ho ha de continuar sent, la recerca en gairebé tots els camps de les ciències i les humanitats. Mitjançant les seves recerques, l'IEC s'ha fet un nom en la ciència internacional i molt especialment ha estudiat i ha posat de manifest el valor del patrimoni històric, cultural, artístic, científic, tecnològic i natural del país i ha contribuït a recuperar el sentit de pertinença a una nació amb un passat i un present gloriosos que la pressió uniformitzadora de l'Estat espanyol havia fet perdre en bona part des de fa 3 segles. Mitjançant les seves recerques, l'IEC és un dels forjadors de la nostra identitat nacional. És per això, per aquesta descoberta i posada en relleu del patrimoni nacional dels Països Catalans, que sense exageració afirmem que l'IEC és, ja des de la seva fundació, una veritable estructura d'Estat.
va ser creat per Enric Prat de la Riba per, cito textualment, produir ciència i facilitar la investigació que dugui a saber directament tot el que tenim de propi, constituir-nos com un centre d'investigació metòdica que supleixi les deficiències produïdes més per falta de mitjans i d'organització que no pas de persones competents, i assessorar el govern com a nucli científic en tot el que pugui convenir a les urgents demandes d'aquesta terra. Fi de la cita. Al llarg del segle i escaig de la seva existència, l'Institut ha complert fidelment aquests objectius. Però, benvolgudes i benvolguts col·legues, això fa una part de la història de l'Institut, d'un passat que amb els trasbalsos polítics que tots coneixem ha estat brillant i útil al país i a la ciència en general. Avui dia maldem per continuar fent ciència i fent país alhora, però les condicions de contorn han canviat tant que algú ens ho ha suggerit de bona fe, potser les tasques de l'Institut ja no són necessàries com ho foren ara fa un segle. Ho continuen sent, i tant que sí. És cert que avui on podria plantejar que les tasques de recerca, de posada en relleu del patrimoni històric, cultural, artístic, natural, d'estudi de la llengua, etc., dels Països Catalans, ja les fan també altres institucions, entre les quals les universitats i els centres de recerca, molts d'ells centres d'excel·lència a Catalunya i en els altres territoris. I que l'Institut podria abandonar la recerca, limitar-se a reunir de tant en tant els seus membres segons les especialitats acadèmiques perquè escoltessin alguna dissertació interessant feta per algun d'ells sobre temes científics d'actualitat o no, en el si de la institució o en sessions públiques, publicar-les i assessorar el govern. Vull declarar de manera ben diàfana que la funció de l'Institut dins el panorama científic i acadèmic de la Catalunya dels Països Catalans del segle XXI és encara ben vàlida, per tota una sèrie de raons que van des de la molta feina que queda per fer en els camps d'estudi de la catalanística fins a l'ús i la creació de terminologia científica en català, passant per la publicació en la nostra llengua d'obres erudites i de divulgació, i molt particularment per l'elaboració de corpus i bases de dades, fonamentals per abastir-hi posteriorment les recerques que calguin. Per definició, la ciència no tanca mai cap dels diferents camps de recerca, com més va, més se n'obren de nous. L'àmbit de la catalanística no n'és una excepció. D'altra banda, mentre que la publicació dels resultats de la recerca gairebé exclusivament en anglès, tant en el camp de les ciències experimentals com en el de les humanes i socials, té l'avantatge de la gran difusió d'aquests resultats a tot el món, avui de manera instantània gràcies a internet i a l'accés obert, també té l'inconvenient de preterir les llengües pròpies i el perill que, per manca de terminologia, acabin esdevenint inútils per a comunicar ciència. La labor de difusió científica de l'IEC intenta evitar aquesta situació. I en un món de la recerca en què la pressió per publicar és angoixant, els membres de l'Institut, que ja han assolit l'excel·lència en els seus camps d'expertesa, es poden dedicar, sense presses per publicar, a tasques erudites de llarga durada que normalment són evitades pels centres amb investigadors joves o en formació. Però he dit en alguna ocasió que crec que ens cal una redefinició de les activitats científiques de l'Institut. Si fullegen les pàgines de l'apartat de recerca de la síntesi memòria, veuran que el nombre dels programes de recerca és elevat, l'abast d'alguns d'ells és restringit i són pensats per assolir resultats al llarg dels 3 anys de durada del programa, en tant que d'altres tenen una durada més llarga o bé abasten àmbits més extensos. No és aquest aspecte, el de la durada, el que vull tractar aquí. M'interessa més insistir en aquells tipus de programes de recerca que signifiquen una contribució raonable a la ciència universal a l'hora que fan país, que impliquen al mateix temps fites importants per la ciència, en majúscula, i pel coneixement del patrimoni català. I si, a més, aquests programes de recerca tenen prou al·licient perquè el finançament es garanteixi en fons externs, encara millor. No és aquest un desideràtum utòpic. Els esmentaré alguns d'aquests projectes que ara mateix s'han acabat, s'estan duent a terme o es preparen a l'Institut, que tenen un abast prou ampli que segurament només l'Institut els pot fer amb totes les col·laboracions i complicitats que es vulgui, i que són finançats per altri o que estem treballant perquè ho siguin. Són els següents, esmentaré 4. La Societat Catalana al segle XXI, ja acabat. El volum que n'ha resultat serà presentat d'aquí a pocs dies. Registre i inventari dels vitralls de Catalunya, que inicia una nova etapa en la recerca que s'ha estat fent sobre els vitralls de fa molt temps. Les ciutats mediterrànies, factors de desenvolupament i progrés, que està en la fase de construcció i de cerca de fons europeus i que el mes que ve organitza un congrés internacional en aquesta mateixa seu. Tàbula Imperi Romani, Forma Orbis Romani, en línia, que s'està definint actualment.
em podria esmentar alguns altres, però ja es veu, em penso, per on vull anar. Crec que l'Institut ha de concentrar els esforços principals a realitzar programes de recerca que compleixin alhora les 5 característiques que esmento tot seguit i que en major o menor mesura tenen els projectes esmentats. Un, que siguin de gran abast. Dos, que contribueixin al coneixement del patrimoni nacional en qualsevol dels seus vessants. Tres, que siguin rigorosos des del punt de vista científic. Quatre, que siguin desenvolupats per diferents membres de la casa, si pot ser de seccions diferents, i de les societats filials amb col·laboració d'investigadors externs o sense. I cinc, que en siguin finançats externament, cosa que rarament s'aconsegueix si no es donen totes o algunes de les condicions anteriors. Des de fa alguns mesos estem treballant per fer més àgil les convocatòries de nous projectes de recerca, per insistir en aquests aspectes suara esmentats i per finançar millor la nostra recerca. Espero que ben aviat disposarem del document resultant. Que no s'entenguin aquestes reflexions sobre la recerca com una imposició als membres, a les seccions o a les societats filials de l'Institut. Tots ells són autònoms a l'hora de triar quina recerca volen fer. Però els recursos són limitats i, en especial, els convido a plantejar-se la pregunta següent. Quina recerca puc fer que, a més de donar-me satisfacció intel·lectual, a més de contribuir al coneixement científic universal, quan se'n difonguin els resultats, la societat pugui dir aquest és el tipus de recerca que ha fet sempre l'Institut d'Estudis Catalans, que contribueix al coneixement científic del país. Queda dit. Recordo que el mes que ve tindrem a les llibreries finalment la gramàtica de l'Institut, en l'elaboració de la qual la secció filològica ha esmerçat molt de temps i molts esforços i a la qual augurem tant d'èxit com el seu dia va tenir i continua tenint el diccionari de l'Institut. Al mateix temps, s'han iniciat les tasques per a fer-ne una versió més accessible al gran públic. No gaire més tard sortirà també publicada l'ortografia de l'Institut, que abans d'hora ja ha generat tot un rebombori mediàtic, segurament exagerat, però que demostra l'interès de la ciutadania per la llengua catalana i que hem aprovat aquesta mateixa setmana. No serà sobrer recordar que l'Institut és l'Acadèmia de la Llengua Catalana, sense que això vulgui dir que tingui butlla per a fer i desfer amb l'estructura i les funcions del català. L'Institut, i per delegació d'ell la secció filològica, sol ser molt curós a l'hora d'aprovar canvis com els proposats i en els darrers mesos s'ha explicat abastament als professionals de la llengua de tots els països catalans com serien la gramàtica i l'ortografia. Esperem que, passat el període transitori previst, tots els usuaris de la llengua acabarem adaptant-nos-hi, com va passar fa gairebé un segle amb la normativa fabriana. El curs passat, l'Institut va commemorar, entre d'altres, el centenari de la mort d'Enric Granados i el 700è aniversari de la mort de Ramon Llull. Algunes de les activitats de l'any Llull s'estendran també al curs que ara inaugurem. En aquest, és previst que homenatgem Josep Puig i Cadafalch en el 150è aniversari del seu naixement. Ultra la seva activitat com a arquitecte i com a polític, Puig fou president de l'Institut entre els anys 1915 i 1956, rotativament entre el 42 i el 50 de manera continuada. Està previst publicar dues importants obres seves que l'ensulciada de la guerra deixà inèdites. L'Institut també recordarà adientment Prudenci i Aurora Bertrana, Carles Soldevila i Joan Fuster, entre d'altres. Finalment, tres reflexions. Les dues primeres sobre el futur immediat i l'altra sobre el futur mediat de l'Institut. Pel que fa als propers mesos, aquest és el darrer any de presidència de l'equip de govern actual. A la primavera, l'Institut celebrarà eleccions a la presidència. Amb independència de quin sigui l'equip que agafi el relleu de l'actual, ja des d'ara li volem desitjar tota classe d'encerts en la seva tasca i li oferim la nostra col·laboració sincera. Al mateix temps, i sense voler ser triomfalistes, estimo que el nou equip trobarà en més bon estat la situació general de l'Institut de com la vam trobar nosaltres, en especial com a conseqüència de la crisi econòmica que ja he esmentat. Voldria referir-me al redreç que estem donant a la recerca, com s'ha dit, i aquí cal afegir-hi les modificacions mínimes però raonables i necessàries al reglament de règim intern, la nova estructura dels plens i la redistribució del personal i les activitats de l'Institut entre la Casa de Convalescència i l'Espai de Maria Aurèlia Campmany, que estimem assolides sense dificultats majors. No vull dir que no hi hagi problemes que encara se'n resisteixen, però espero que també s'aniran resolent amb l'ajut i la bona voluntat de tots. Pel que fa al futur a més llarg termini, em vull referir al paper de l'Institut d'Estudis Catalans en una Catalunya independent. L'autoritat lingüística de l'IEC s'estén per tota la catalanofonia i tenim membres numeraris i emèrits de tots els territoris, així com membres corresponents de tot el món. En una Catalunya independent, la funció de l'IEC com a acadèmia de la llengua no ha de canviar.
tampoc no es veuria afectada l'activitat de recerca i d'estudi, ni la pertinença a l'Institut de membres dels diferents territoris. Dit d'una altra manera, l'Institut, que va néixer el 1907, abans de l'establiment de la Mancomunitat, i que ha viscut èpoques esponeroses i d'altres eixorques, encara amb il·lusió el futur de llibertat que s'albira per a Catalunya, segur que la seva activitat continuarà sent necessària per al país i per la ciència en general. Senyores i senyors, ni la conjuntura econòmica desfavorable ni els nous anhels de llibertat política que ens arriben de la societat catalana han de destorbar les activitats fonamentals de l'Institut, que són la recerca i l'estudi, la creació i la integració del coneixement col·lectiu, les trobades científiques, les publicacions i els projectes acadèmics d'abast nacional i internacional. Al llarg del curs que avui inaugurem, aquestes activitats han de continuar. Trobarem a faltar en aquestes tasques els membres que ens han deixat durant el curs passat, tots ells persones molt volgudes a la casa, però tindrem la participació dels nous membres que avui hem acollit a l'Institut i que, en certa manera, han rebut la torxa dels absents. Entre tots treballarem, com s'ha fet sempre en aquesta casa, per fer-nos mereixedors de la confiança del país i del suport que la Generalitat de Catalunya i la resta d'entitats que financen el funcionament de l'Institut ens aporten any rere any, i per la noble i meravellosa tasca d'interrogar la natura i la societat per descobrir-ne i divulgar-ne els secrets. I aquesta és la tercera de les reflexions que els esmentava. Ens agradarà dur a terme aquestes activitats en companyia de les acadèmies catalanes, amb les quals hem trobat en el passat i trobarem en el futur immediat espais comuns de col·laboració. Ara mateix els vull proposar que al llarg dels propers mesos treballem cada acadèmia al seu aire per oferir una panoràmica científica àmplia i polifacètica sobre un tema comú i d'interès social, sanitari, econòmic i científic evident, els aliments, com fins ara ho hem fet amb l'aigua. No voldria acabar la meva intervenció sense demanar-vos que, en abandonar avui aquesta sala, doneu un cop d'ull als tapissos que estan penjats a les parets i que ens han acompanyat durant tants anys i durant tants actes. Demà, a primera hora del matí, un equip del Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya els despenjarà i se'ls emportarà per tal de fer-hi una conservació preventiva. L'estat de deteriorament progressiu que experimenten en aquest indret aconsellen de retirar-los per a preservar-los. Ja veurem com els substituïm o si els podem substituir. Estimats col·legues, senyores, senyors, us agraeixo l'assistència i que m'hàgiu escoltat amb tanta atenció. Em plau ara donar la paraula a l'honorable conseller Carles Mundó, que ens dirigirà unes paraules per inaugurar el curs i, en acabar l'acte, podran prendre una copa de cava al claustre gentilès de la conselleria. Quan vulguis, conseller. Disculpeu, em sentíeu? Sí? Disculpeu. Doncs d'això que em plau molt participar en la inauguració d'aquest acte d'inauguració del curs interacadèmic a les 12 acadèmies que en formen part, prenen avui el seu inici en aquesta magnífica casa que tinc el goig de poder-hi tornar per un acte solemne, però també un acte que en definitiva vol reivindicar la vigència i el paper que tenen les acadèmies a casa nostra. I per descomptat vull començar aquesta intervenció felicitant els membres emèrits de l'Institut que avui veuen reconeguda aquesta condició i molt especialment aquells que avui us incorporeu com a nous membres de l'Institut d'Estudis Catalans, i agrair i felicitar també per la seva lliçó i la seva conferència el senyor Roca. En el discurs inaugural ens ha donat la perspectiva d'un personatge menorquí que val la pena posar en valor vista la seva trajectòria. També, per descomptat, felicitar l'Institut d'Estudis Catalans per la tasca feta durant aquest curs, i la memòria n'és un bon testimoni, i ho dic expressament, i segurament la conjuntura ho afavoreix, manifestant en nom del govern el recolzament a la feina que fa l'Institut en l'àmbit de la llengua. Certament ahir, si em permeteu la broma, va ser un dia crític, però jo crec que el que fa l'Institut per preservar, per millorar, per modernitzar la llengua catalana és digne d'esment i és la seva obligació fer-ho. I per tant, aquell qui té l'obligació de fer una feina i la fa ben feta, el que ha de mereixer és el reconeixement i el respecte. Per tant, molta força i endavant, perquè no cal excusar-se de res per fer la feina ben feta. Som aquí, doncs, en nom del govern per donar valor a la feina i al reconeixement que fan les acadèmies,
i crec que el debat sobre la vigència de les acadèmies no cal tenir-lo, perquè és evident que les acadèmies fan una feina insubstituïble, fan una feina diferent de les universitats, que tenen altres objectius, tenen altres dinàmiques, i de ben segur la feina i la possibilitat de com encarar-la per part de les acadèmies no la faran mai les universitats, que responen a altres criteris, a altres incentius moltes vegades i a altres necessitats. I la feina de l'Acadèmia Nacional, del conjunt de les acadèmies, és una feina que s'ha de preservar i que en bona mesura, malgrat les dificultats, que segurament no són ara més grans que fa uns anys, continuarem mantenint, i aquest és el nostre compromís, com sabeu, més modest del que sens dubte voldríeu i ens agradaria, però sens dubte és un compromís constant. Un compromís que durant aquests primers 9 mesos que m'ha correspost l'honor d'encapçalar el Departament de Justícia, he tingut oportunitat d'acompanyar-vos a una part, a mitja dotzena d'acadèmies, ja sigui en alguns actes que heu organitzat o bé tenint l'ocasió i l'oportunitat de visitar la seu que us acull, i per tant crec que aquests primers mesos hem aconseguit mantenir viva la bona relació entre el conjunt d'acadèmies i el govern a través del Departament de Justícia. Si jo seré breu, perquè crec que l'acte té una durada important, però només vull centrar-me en dues idees finals. En primer lloc, i feia referència més o menys explícitament al president de l'Institut d'Estudis Catalans, quan pensem en el nou país, crec que som molts els que pensem en les fortaleses que tenim, que bàsicament se centren en la fortalesa de les persones que en formem part. No som un país que puguem presumir de grans recursos naturals, ni som un país que puguem presumir de ser una potència econòmica mundial, però sí que som un país que volem i en molts aspectes podem presumir de les persones que en formen part i sobretot d'aquelles que dediquen els seus esforços a l'àmbit de la recerca i de la investigació. Per tant, quan pensem en el nou país, som molts els que ens agradaria creure que el nostre actiu principal és el coneixement i és la recerca. I és evident que en aquest àmbit les acadèmies hi teniu no només un paper important, sinó un paper com a mínim coprotagonista. L'any 2017 serà un any políticament rellevant, o almenys aquest és el propòsit que les principals institucions del país, el Parlament de Catalunya i el Govern, han acordat, com a resultat també d'aquell mandat sorgit per les urnes fa poc més d'un any, han acordat que l'any 2017 es pugui donar veu als ciutadans. És evident que les acadèmies no tenen com a funció principal la de ser agents polítics ni la de, si no volen, participar en el debat polític. Malgrat tot, jo crec que les acadèmies tampoc podeu ser alienes del moment polític, i crec sincerament que és necessari que tots aquells que pensem que Catalunya mereix poder decidir sobre la seva llibertat, no us abstingueu, no deixeu passivament que siguin els altres els protagonistes, sinó que amb aquella intensitat que considereu que hi podeu contribuir, us sentiu interpel·lats per aquest moment polític que vivim, que certament és complexíssim, està carregat d'obstacles, no té un final cert, però certament els catalans ens tenim només a nosaltres mateixos quan es tracta de la defensa dels interessos de Catalunya. Per tant, jo sí que en nom del govern us demano que aquest any 2017 no sigueu espectadors passius d'aquest moment polític tan intens i que contribuïu en els termes que considereu convenient a forjar la concreció del que han de ser les il·lusions que molts ciutadans de Catalunya dipositen en les institucions a l'hora de poder donar veu i de poder decidir el futur polític pel nostre país. Acabo donant-vos les gràcies per la feina que heu fet en aquest curs, animant-vos a treballar encara més en el curs que ara comença, desitjar-vos, per tant, un bon curs i agrair-vos la feina que feu i la feina que fareu. Moltes gràcies.